que és el gran repte de moltes ciutats al segle XXI, vull dir que és un fenomen mundial, el creixement de la solitud, i creiem que hem de trobar noves eines i nous mecanismes, no? Des del més elemental a nivell comunitari, com pot ser els radars, però també utilitzant les tecnologies, no?, per combatre la solitud i, sobretot, vincular a les persones grans en xarxes relacionals del seu entorn.